Aquests dies he estat llegint molts articles perquè a mesura que anava coneixent més detalls sobre ells, més em costava d'entendre. Entendre per què havien fet el que havien fet. Necessitarem molts voluntaris de cara a l'11 de setembre. Aquest any hem d'aconseguir que tota la gent es posi una samarreta groga al mateix temps. I nosaltres ens hem d'encarregar de tot el sector 37, que és Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Tu, ja llegint a Twitter que es vol fer samarretes amb la frase del trapero, mira. Molaria dur-la l'1 d'octubre, sí o no? És tota una declaració d'intencions. Bueno, doncs molt bé, pues adiós. El referèndum d'autodeterminació ha quedat aprovada per 72... Jo quan parlo amb ell acabo defensant les vostres posicions. I quan parlo amb vosaltres només intento que entengueu quins són els seus pensaments. El papa i jo estem igual. Ara manis, ara concentracions a l'Ajuntament, ara empaparar carrers, reunions de l'ANC... Bueno, és normal. És normal perquè estem vivint uns dies molt importants, uns dies que passaran a la història. Per què no es pot explicar? No poden donar aquesta informació a l'Estat que vol reprimir-ho. A més, no ens haurien portat aquesta confrontació contra un estat autoritari com l'espanyol si no ho tinguessin tot enllestit. El primer sentiment que vaig tenir quan vaig escoltar la notícia va ser ràbia. Jo sola a casa, ràbia. Era una provocació i va funcionar.